Hola a tothom! Us agrada el cinema? Avui recomanarem una pel·lícula de capa i espasa del cinema francès. El professor d'esgrima. Quedeu-vos! El professor d'esgrima és una pel·lícula d'aquest any, 2025, dirigida per Vincent Pérez, actor famós per fer molts tipus de papers tant a França com als Estats Units, i que té un parell de curtmetratges molt premiats al cinema francès. Ara s'ha llançat a la direcció amb un llargometratge que ha coescrit, ha guionitzat, juntament amb la seva dona. I això es nota. Hi ha detalls on es nota la mà de la seva dona. Com en tota pel·lícula de capa i espasa, d'època, en el cinema francès, els detalls estan molt cuidats. I només cal veure obres mestres com Cyrano de Bergerac, amb el Gerard Depardieu, una de les millors cintes d'època i crec que ja ningú l'ha pogut superar. On també sortia Vincent Pérez, que era un dels seus primers papers, o per exemple la mastodòntica Els Tres Mosqueters, que han fet actualment. Són obres que bastant acurades al mil·límetre la realitat d'aquella societat. I això es nota perquè tant el director, Vincent Pérez, com el creador dels duels, un momentet que he de mirar el nom, Michel Carliez, el coreògraf de les escenes, van voler buscar el màxim de realisme. Per tant, tots els enfrontaments que hi ha a la pel·lícula són basats en com es feien a la realitat. Per poder gaudir de la pel·lícula s'ha d'estar molt atent a la història de França. Estem a 1887. Per tant, és una època molt convulsa, plena de canvis. Comencen a haver els primers invents, el cotxe, per exemple, o el gramòfon dels primers discos, amb música, que va ser tot un aconteixement a la societat. Per tant, estem en una situació complexa. França ve de les guerres franco-prussianes i, per tant, va quedar totalment aïllada. La resta d'Europa es va confabular per aïllar França. Es nota a la pel·lícula com hi és una ferida oberta dins la societat. Una societat que està en procés de canvi. Mentre les lleis prohibien els duels a espasa, la societat volia recuperar aquests duels i ho feia clandestinament. Aquí serà una de les claus que afrontarà la pel·lícula. L'argument de la pel·lícula ens porta a finals del segle XIX. Acompanyarem a un professor d'esgrima en tots els seus duels i conflictes, tot envoltat de l'honor, perquè la pel·lícula realment en francès es titula Un assumpte d'honor. Pel que fa als actors, el protagonista es dilueix, perquè els secundaris se'ls mengen. Tenim dos fantàstics secundaris. Un, el Guillaume Guillaume, perdoneu pel meu francès, un grandíssim actor, i la protagonista secundària, Dore Tillier, que brilla en llum pròpia interpretant un personatge que va existir a la realitat, una feminista d'aquella època que va aconseguir moltes fites per les dones franceses. Es deia Marie-Rose Astier de Balcer i la seva història ja es mereix una pel·lícula pròpia. Realment magnífica. Fans de les pel·lícules d'època, de les pel·lícules de capa i espasa, cinema francès amb hiperrealisme, apunteu-vos amb aquesta pel·lícula, El professor d'esgrima, molt recomanable. Gràcies per estar aquí a l'altre cantó de la pantalla i fins al proper vídeo.